Lúdica Concilia és una cooperativa dedicada a facilitar la conciliació de les persones adultes amb infants a través de la creació i de la gestió d'espais de joc i cura infantil. Treballem amb organitzacions públiques i privades oferint serveis tant de forma regular com puntual adaptats a diferents contextos. Entorns laborals, centres culturals, esportius i també en esdeveniments com poden ser fires, congressos, tallers, assemblees. Com ho fem? Ens desplacem al lloc on es du a terme l'activitat i portem material infantil i un equip de professionals que acompanya les criatures. Això permet que les persones que tenen infants puguin seguir estant presents en espais de participació, de formació o desenvolupament personal i professional. La falta de temps o pobresa del temps està condicionada per molts factors, però en el cas de les tasques de cura afecta especialment a les dones. A Lúdica Concilia treballem pel dret al temps i volem que les condicions específiques de cada persona no suposin una barrera per poder seguir participant en les diferents esferes de la seva vida. Per això, les organitzacions tenen un paper clau i volem que cada cop més s'assumin a la corresponsabilitat i ofereixin serveis de conciliació com aquests.